SOS, monstres de veritat que amenacen el planeta. Alerta, això és una crida d'emergència. Hi ha monstres de veritat entre nosaltres. No s'amaguen al teu armari, ni sota el teu llit, i no se n'aniran tot i que els enlluernis amb una llanterna. Volten lliurement pel planeta, volen sobre el teu cap, viuen en les profunditats del mar i fins i tot s'amaguen a les clavegueres. Aquests monstres provoquen tempestes, assequen llacs i també espanten animals. S'alimenten de coses molt estranyes, rots de vaques, pets de cotxes i bosses de plàstic. Es fan cada vegada més grossos i forts i estan amenaçant el nostre preciós planeta. Només herois com tu poden derrotar-los. Arma't amb coneixements i ajuda'ns a vèncer aquestes malvades criatures. SOS Monstres de veritat amenacen el planeta és un llibre destinat a mainada a partir de 8 anys de l'editorial Zauri Books que ens parla de tots els monstres que ataquen el nostre medi ambient.